aquest dimecres ha tingut lloc en el Saló d'Actes del Centre la inauguració del curs 2014-2015. Han intervingut el senyor Salvador Tàrrega, director del centre, i la senyora Bàrbara Miquel, presidenta de l'associació de... Deixa de creure en una formació digna, malgrat les coses per fer-ho seguir, com no t'ho voldríem. Necessitant, seria tallar, seria espòs per mans de llei, perquè les coses siguin així. Ara bé, també dic-vos que ja a nivell local no tenim una gran oportunitat. Ha vingut gent nova, o sigui que si no té gent més a mal aplicat, més nova. Més nova, perquè això no m'ho faig molt, perquè veiem que el manco, si ja no es pot, es pot i li dà el que feu. I tot en cas, això és una bona cosa, perquè la gent d'aquí se sent bé. Vull dir, no només que l'aprem, sinó que també es fa seves intervencions, els assistents varen por a llogir d'un petit refresc.